quatre companyies en mitjà, perquè he estat un poc testimoni de la seva feina, m'ha ajudat molt a la que vaig fer jo, i té com deure que estic contenta per ajudar. Ha estat un plaer llegir el seu llibre. Fa temps que en Jaume Alsina, que va fer la tesi doctoral sobre població, terra i propietat a la comarca de Llevant de Mallorca, em va dir que Can Tapera era el més avançat d'altres pobles de la comarca perquè tenia elements de modernitat que ni Son Cervera ni molt menys Artà no tenien. Jo ho vaig entreveure quan em va llegir el resum que va publicar el 1993, però amb el llibre de Miquel se m'ha confirmat. És també un plaer perquè mostra que a Can Tapera hi havia un dinamisme potent de defensa dels interessos de les classes humils i que gosava desafiar el poder dels cacics. I encara és un plaer perquè ha sabut trobar un títol tan suggerent en un article de Maria Baquer, Raya, una dona singular pel fet de ser en aquell temps i en aquell lloc una veu que il·luminava els gavellins oprimits i a més per ser això, una veu de dona, quan les dones eren habitualment en aquell temps éssers subalterns. Sí, la idea és infinita i la vida que proposa també. Miquel parlarà, supòs, del que mostra el llibre. La idea és infinita en el temps i com evoluciona. Ja hi era en el seu naixement i ho ha estat en la seva expansió. I ho serà mentre hi hagi relacions de poder que com ara creïn i mantinguin diferències i desigualtats entre ciutadans. Jo em referiré a la idea d'infinitud a l'espai. No en l'àmbit exterior, internacional, on va néixer, sinó en un espai proper que és que conec, un espai immediat d'aquí al costat, que és que jo he treballat, Artà. Aquesta naixença i expansió que en Miquel ha posat al descobert Can Tapera tenia un correlat, Artà, amb matisos de diferències i semblances que potser ajudin a entendre el que he esmentat. La idea és infinita també en l'espai i aquest és el seu valor, el seu triomf. Pots el contrast ens ajudi a entendre tant la particularitat com la universalitat de les idees, anells i propostes de canvi dels primers anys del segle XX. Artà també s'origina el naixement del socialisme organitzat a principis del segle XX. El 1902 ja hi havia subscriptors a l'Obrer Balear. Hi havia entitats mutualistes d'inspiració obrerista i reivindicativa. El 1903 s'aprovaven els estatuts de la Federació Obrera Primerenca, que el 1904 tenia 47 afiliats. El 1905 s'inaugura el Centre Republicà Artenenc, el primer secretari del qual fou Antoni Massot Moé, notari, que moria el 1956 a Can Tapera, que és on viu la seva descendència. El 1908 es va celebrar per primera vegada la festa del 1 de maig i 4 mesos més tard ja es presentà oficialment la Federació Obrera Artenenca. En aquesta refundació de la Federació Obrera Artenenca, hi havia homes que des del principi s'implicaren en la lluita, que estigueren tot el temps, fins tot el temps de la dictadura d'en Primo de Rivera, embolicats en l'aventura socialista, i que, permeteu-me que digui, que potser l'hem vist aquests dies es que m'ha anat a Porreres, sense saber-ho. Potser com que diu, sabrem. La col·laboració entre els obrers artenencs i gavellins a la celebració del 1 de maig va ser contínua des dels inicis i entusiasta. En aquestes festes, a més dels actes públics, el teatre, en els carrers i manifestacions, se confeccionava una llista de peticions que es lliuraven a l'Ajuntament. No els feien cas, o deien que sí, per donar-ne llargues. Però si reunissin totes les peticions dels socialistes, tindríem una fidel radiografia de les necessitats de la població que eren sistemàticament desateses, però que patien els artenencs. Però aquesta relació és una prova de com la idea d'igualtat i fraternitat havia pres en un sector de la població que havia esdevingut conscient de la seva situació social i que era subjecte de drets, de dignitat, i a més, que eren agosarats, tenien el valor de plantar cara en els poders que els oprimien. Hi ha, però, matisos diferencials entre aquesta línia de creixement i expansió del socialisme entre Artà i Can Tapera.
segons el que es desprèn de la lectura d'un llibre de Miquel que compten. Diferències i matisos que apunten a la modernitat que he esmentat en el principi. La primera diferència seria que no hi va haver una influència tan clara d'entitats equivalents al nucli metodista com hi va haver aquest de Pere. Una influència que jo entenc que es va manifestar, per exemple, en la tasca d'alfabetitzadora de l'escola. Una escola que no ensenyava des de la religió, sinó des del dret a la formació en llibertat. En canvi, ara tant, les escoles eren sobretot religioses, doctrinals, i la pública era la germana pobra i empobrida de l'Ajuntament d'aquells anys, com també va denunciar Maria Baquer que passava a Cap de Pere. Tot i les tensions que hi va haver, Cap de Pere vivia en un clima de llibertat religiosa, o de diversitat, si més no, i de pensament, i pensara en el nucli espiritista. Mentre que Artà vivia en un clima de control absolut per part de l'estructura caciquista integrada pels grans propietaris, amos del treball, i de l'Església en el terreny ideològic i la moral. Potser aquesta primera diferència n'explica una segona. Artà no hi va haver plomes que, bàsicament a través de l'Abrera Balear, resultin comparables a Antoni Domínguez, Bartomeu Gil i Maria Baquer, home del Nacoll. Hi havia col·laboradors i corresponsals a l'Obrer Balear, fa qui fuma, és gallet. Però els seus escrits no tenien aquest poder orientador i de convicció que crec que tenien els dels vostres autors. Els de Catapera signaven amb el seu nom, els d'Artà gairebé sempre en pseudònims. I pot ser encara un altre. El llibre de Miquel assenyala com la tasca de la congregació metodista propagant la igualtat de la dona pugui ser l'origen de la constitució del grup feminista socialista, gairebé únic a Mallorca, i d'extraordinària activitat. Orgullo de Mallorca que disputa a sus hombres la supremacía de la actuación en la vida política, social y cultural, como en otros aspectos inherentes a la actividad del espíritu. Artà no hi va haver, per tant, una figura femenina semblant a Maria Baquer i a Raia, o Margalí de Callalau, i les companyes del grup, tot i que també hi havia dones venent fiel del socialisme artenent. Sí que hi va haver, el maig de 1909, un intent per part de les dones socialistes d'Artà de constituir un grup femení a partir dels estatuts i experiència del de Cap de Pere. Vengueren, en parlaren, però no va collar. I és cert, també, que arreu del problema de les subsistències, a partir de 1914, varen ser les dones d'Artà que feren manifestacions massives de protesta i en reclamació de solucions a la manca dels aliments bàsics. Una tercera diferència la protagonitzaren també les dones de Cap de Pere. El llibre de Miquel recull l'activitat de les dones en la indústria de la llata. Artà, també les dones es dedicaven a la llatra, bàsica com a complement de les tasques de fa vila. Però va ser un artenenc, d'origen gabellí, que establia la diferència. A les pàgines de la revista Llevant, el gener de 1918, que li he passat cap i en Miquel avui, analitzar l'estructura econòmica d'Artà i marcar les diferències en Cap de Pere, que posava com a model, i ho concretar amb la indústria de la llata i el paper de la dona. Deia en aquest article, mirem les al·lotes de Cap de Pere, les veurem polides i regalades, fines i airoses, presumides. Els seus vestits tenen el tall de la cosidora modista, els seus pentinats són capritxosos i subtils, gasten sabó d'olors fines, canten i ballen amb gràcia i amorosia, i, sobretot, no duen mocador en el cap. Les d'Artà són cervera, déus ens en do, també són garrides, però a mi m'agraden més les de Cap de Pere. I és que aquestes deleitoses i eixerides gavellines que ens tenen el color al cor robat són flors d'indústria i no de la terra. No duen moc del cap, deia. Són flors d'indústria. Un fet diferencial, no sé si més positiu, però més definitor del que va arribar a ser el socialisme també, és que s'obria les municipals de desembre de 1909, presentant entre els candidats al districte segon i per una raó de prepotència dels conservadors i d'acord amb el famós article 29, foren proclamats regidors. Els conservadors reclamaren i arribaren a obtenir, després de múltiples recursos, la repetició de les eleccions del mes d'agost amb el senyor dels Alors com a primer de llista. Varen ser lletjos, conservadors, perquè s'adonaren que la irrupció d'aquells tres regidors, gairebé per accident, consideraven ells, suposava un perill cert per al seu domini ancestral.
En els 7 mesos que fora minoria a l'Ajuntament no aconseguiren res. Eren minoria. Però entengueren que la possibilitat de canvis reals s'havia de fer des de la sala. Els serví de lliçó. Aprengueren que encara estaven verds per enfrontar-se electoralment al poderós caciquisme dels senyors d'Artà. Pot ser com a forma de resistència per guanyar visibilitat, acceptaren tenir escó els successius consistoris a través de candidatures pensades per l'article 29 dirigides pel senyor de Zalós i on ells aportaven un candidat. L'anàlisi de necessitats i l'experiència del regidor socialista en minoria no va donar profit fins als ajuntaments sorgits a la Segona República i especialment en la comissió gestora de març del 36 presidida per Gabriel Guerau Boira, cap dels socialistes artenencs. Mireu, aquest llibre de Miquel ens obri la porta al coneixement de la idea que unes persones assimilaren i que els va permetre d'iniciar una trajectòria que té més de 100 anys de vida. Podem pensar que no veren el premi a la seva aventura intel·lectual i de compromís. No ho hem de creure. Penso que la mirada correcta és entendre que aquells esforços, tan allunyats en el temps, no acabaren ni es varen perdre dins les boires de la història. Sí que eren dins la història. El llibre d'en Miquel i els records rebuts per via familiar de les persones de més edat els treuen a la llum i ens ajuden a entendre que aquell home, aquells homes i aquelles dones amb aquella idea són a la base del que ara veiem i del que ara pensam. D'on sortiren els vots d'esquerra a les primeres eleccions generals de 1977 si no era del llegat de les persones silenciades a partir de 1936? Fa anys, quan el poder de la dreta que presidia Gabriel Canyelles va tenir un resultat electoral de triomf absolut, el Diari de Mallorca va publicar un mapa de l'illa amb una taca vermella que cobria els termes de Fontcervera, Cap de Pere i Artà. I crec que parlava de la Punta Roja. Aquella taca era i és d'autora d'aquella idea infinita i d'aquells homes i dones que en Miquel ens servejaran amb aquest llibre perquè les coneguem bé. Fins i tot ho va advertir Maria Baquer, el gener del 32. En el razonamiento de la idea inmortal que nuestro hoy es consecuencia del pasado y nuestro mañana, o sigui, el nostre avui actual, serà possiblemente los resultados del presente. Uns homes i unes dones que si en el juliol del 36 no hagués acabat com va acabar, ara els tindrien com a fills il·lustres de la nostra història. Pens que els hi podem tenir, que és un deure moral i cívic tenir-los per il·lustre, encara que no se'ls hagi fet els honors que els ha fet amb altres. Crec interessant el llibre d'en Miquel i important, sobretot per una qüestió. El lector descobrirà la intensa vitalitat d'una idea que homes i dones de Cap de Pere, quan la paraula socialisme era gairebé un insult, per ells era un far d'igualtat i fraternitat que il·luminava l'esperança d'un canvi radical que fes justícia als desheretats. Moltes gràcies.